Hola, cuinateques! Avui us portem confit d'ànec amb peres i anacards, una recepta per gaudir d'una diada festiva. Som-hi, va! El primer que farem serà tallar 2 pastanagues a rodanxes. Seguidament, tallarem una ceba en trossos mitjans. A continuació, agafarem el porro i el tallarem també a rodanxes, com ho havíem fet amb les pastanagues. I per últim, tallarem per la meitat 4 patates i farem mitges llunes. Així, com el Jordi. Un cop preparades les verdures, ens anem cap als fogons. En una cassola incorporarem 2 cullerades del greix que tenien els confits i ens disposarem a marcar-los per tal de donar-los un color ben maco. Un cop tinguem el color daurat que ens agradi, els donarem la volta per marcar l'altre costat. Quan ho tinguem, ho reservarem per més endavant. Ara tocarà afegir les verdures que havíem preparat abans: la pastanaga, el porro, la ceba i les patates. Li donem unes voltetes, li afegim una mica de sal, una mica de pebre negre, unes branques de romaní, una cabeça d'alls tallada per la meitat, 2 fulles de llorer i una branca de canyella. Mare de Déu, quin goig de colors! Us agrada? Doncs heu de subscriure-us al nostre canal i tocar la campaneta. Tornem a donar-li unes voltetes a tot això i ho deixarem coent durant 20 minuts a foc mig. Ho taparem, però no del tot, així, molt bé. Mentrestant, anirem preparant les peres. Primer les pelarem i a continuació les tallarem de la mateixa manera que havíem tallat les patates, a mitges llunes. Un cop hagin passat els 20 minuts de cocció, les mourem una mica i incorporarem les peres que teníem preparades. Li afegirem una miqueta de sal i una altra remenadeta. Ho tornarem a deixar 10 minuts més a foc mig, sense tapar del tot, com abans. Bé, ja han passat els 10 minuts i, com no, a remenar una miqueta perquè no s'enganxi. Ara ja podrem afegir 100 mil·lilitres de vi ranci i deixarem que s'evapori l'alcohol durant uns minutets. Us en recordeu que tenim els confits d'ànec daurats, no? Doncs ara serà el moment de posar-los a la cassola, preferiblement amb la pell cap a baix. Ep, el suquet també! Afegirem per sobre 200 mil·lilitres de brou de pollastre, taparem i ho deixarem fent xup-xup durant 10 minuts. Mentrestant, en una altra paella petita, afegirem una mica de greix dels confits i li afegirem 125 grams d'anacards crus. I a poc els anirem torrant
fins que agafin el color que ens agradi. Ara ja hauran passat els 10 minuts del xup-xup dels confits i serà l'hora de donar-los la volta. Tornarem a tapar i els deixarem 10 minuts més. Vigileu els anacards que no es cremin, Bé, ja ha finalitzat el temps del segon xup-xup. Una sacsejadeta i li posarem els anacards torrats per sobre. Tornarem a sacsejar i mireu quin espectacle! Apa, aneu seient que tenim la taula preparada amb la cassola, una miqueta d'oli i una copeta de vi. No es pot demanar més. La recepta d'avui és d'aquelles que fa festa. Convideu els amics, a la família, a qui vulgueu i gaudiu d'aquest confit d'ànec i peres amb anacards. Salut i bon menjar!